Bona vesprada a totes i a tots. Jo sóc Marc Ruiz i perdoneu que ens hem endarrerit una miqueta, però és que anem molt enfeinats en el tema de la vaga de demà. És molt bon senyal perquè preveiem que serà multitudinària. Vos animem també a que si hi ha gent al vostre centre que encara se ho estiga pensant o això, que els convideu a que se sumen perquè al final quanta més força mostrem, doncs, encararem millor les negociacions i bé, participar d'una jornada que serà històrica i que és necessària per a millorar les nostres condicions laborals i també l'ensenyament públic al cap i a la fi i l'educació dels nostres xiquets i xiquetes, val? Bé, tot i estar fent moltíssima feina per a la vaga, doncs teníem pendent de fer esta assemblea relativa a les comissions de servei per al curs vinent. Aleshores, com fem sempre, ja s'està gravant, mirarem quin és el procediment a seguir per tal de poder qui pot participar, demanar les comissions i tot això, i després obrirem un torn de preguntes per si algú té algun dubte sobre alguna qüestió, d'acord? Aleshores, si vos pareix, doncs ja comencem amb la presentació i anirem explicant punt per punt. Bé, aquestes comissions de l'any que ve venen regulades per la resolució del 20 de març del 2026 de la Direcció General de Personal Docent, que convoca el procediment de sol·licitud i concessió de comissions de servei per al curs que ve. Val? Sabeu que les comissions són per un any, bueno, ara anirem parlant d'això. Enguany encara la normativa que ho regula és una resolució. Al final, si de cas, parlarem de com serà a partir de l'any que ve, però bé, enguany el procediment ve regulat per una resolució al igual que els anys anteriors, d'acord? Abans de començar, hem de saber que les comissions de servei són un procediment voluntari i extraordinari de provisió de llocs per als funcionaris de carrera. Això vol dir que l'administració no està obligada a convocar aquests procediments, val? A diferència de, per exemple, els concursos de trasllats, que cada 2 anys sí que té l'obligació de fer un concurs de trasllats a nivell estatal. De fet, el concurs de trasllats autonòmic tampoc seria obligatori. Doncs les comissions de serveis també són un procediment voluntari per part de l'administració i això, només diré això, val? En ensenyament i aquí al País Valencià duren un curs acadèmic. Sabeu que si se'ns concedeix una comissió de serveis per aquest procediment que veurem avui, començaríem en aquesta comissió l'1 de setembre del 2026 i acabaríem el 31 d'agost del 2027. Val? No continuaria automàticament el curs següent ni res de tot això. L'any que ve, si volguérem una altra comissió, doncs hauríem de tornar a participar. L'adjudicació definitiva és irrenunciable. Després veurem en quins moments potser podem desistir de continuar en el procediment, però una vegada surt l'adjudicació definitiva de la comissió de servei no podrem renunciar. L'opció de demanar sense motiu ens referim a sense motius mèdico-socials. Ara l'administració, igual que l'any passat va ser el primer que li va canviar el nom i li diu interès professional. Abans era interès particular i ara és interès professional. Se diferenciava un poquet, això ja vam parlar l'any passat, però que ningú pense, ninguna persona treballadora del País Valencià, que si no té motius mèdico-socials no pot demanar una comissió de serveis. Sí que pot, però seria per motiu, o sigui, per interès professional. Després veurem com es regula aquest tipus de comissió, d'acord? I per finalitzar aquestes qüestions prèvies, dir que les persones podeu demanar una comissió de serveis per qualsevol especialitat que tingueu reconeguda.
Això vol dir que, per exemple, en el cas dels mestres, a lo millor teniu la plaça d'una especialitat, però la demaneu per alguna altra que tingueu reconeguda. En el cas de secundària o altres coses, és més complicat perquè només podem per la nostra especialitat. Qui pot participar en este procés de les comissions de serveis? Doncs tenim els funcionaris de carrera que es troben en situació de servei actiu. Ahir moltes vegades penseu, però una persona que està en incapacitat temporal pot participar? Sí. Val? Una persona que està de baixa, diu, a efectes administratius, val? No és una excedència o el que siga. Vale? Per tant, poden participar les persones funcionaris de carrera en servei actiu, serveis especials o d'excedència per atenció de familiars. Els funcionaris o les funcionàries en situació d'excedència o per cura de familiars o en serveis especials sí que han d'acreditar que posaran fi a aquesta situació en data igual o anterior al 1 de setembre del 2026. L'administració se vol assegurar que el curs que ve començareu en aquesta plaça que vos estan adjudicant, d'acord? Si no sol·liciteu aquesta readmissió a la feina, no vos concedirien aquesta comissió de serveis, d'acord? Després també els funcionaris en pràctiques dependents de la Generalitat Valenciana, que a data 1 de setembre del 26 seran ja funcionaris de carrera, val? És a dir, la gent que ara mateixa està fent les pràctiques i que previsiblement aprovarà, vale? Això, o sigui, aprovarà les pràctiques. En cas que no, li la denegarien al final, val? Però les persones que estan fent les pràctiques, en principi, com a data 1 de setembre, ja tindran destinació definitiva o estaran a l'expectativa, no passa res, però ja hauran superat les pràctiques, poden també participar en les comissions de serveis. També poden participar els funcionaris de carrera depenent d'altres administracions educatives. Això vol dir de Catalunya, Balears o el que sigui, en les mateixes condicions. ¿Vale? O bé que estiguen en servei actiu o que estiguen d'excedència per cura de familiars però que se comprometen a estar treballant a 1 de setembre. Val? El mateix que havíem dit abans per a les persones d'altres administracions. Sí que és veritat que després ho veurem que les d'altres administracions no podran participar per interès professional, només podran per causes mèdico-socials. Val. I les persones participants hauran d'estar en possessió del C1 del coneixements de valencià o equivalent en infantil, primària, secundària, batxillerat i FPA. Val? Si no, no poden sol·licitar la comissió de serveis aquí al País Valencià. Ara veurem alguna excepció a això. Val? Segons la llei de llibertat educativa, que sabeu que va entrar en vigor l'any passat, sí que és veritat que aquelles persones que demanen, bé, les que no són de primària i secundària, és a dir, conservatoris i això, sí que podrien demanar comissió de serveis aquí sense tindre el requisit del valencià, cosa que ja sabeu que estem en contra. Però també aquells mestres i persones de secundària que demanen comissió de serveis a llocs del País Valencià de llengua predominant castellà, doncs aquesta llei de llibertat educativa fa que sí que puguen demanar comissió de serveis aquí al País Valencià fins a un màxim de 4 anys sense tindre el seu de valencià. Nosaltres estem completament en contra, perquè sabeu que inclús a les zones de predomini lingüístic castellà hi ha grups que s'imparteixen en llengua vehicular valencià. Per tant, que l'administració estigui deixant arribar a gent que no té el seu de valencià, doncs ens pareix un desgavell, però que sapigueu que ara això pot passar. Val?
Val, quins terminis i quin procediment de participació tenim per a aquestes comissions de serveis? Val, començo, com si diguérem, a dir els procediments per a general, com si diguérem, per a les persones del País Valencià i després entrarem en les persones d'altres administracions. Val? Val. Les persones del País Valencià, a través del seu Ovidoc, des de les 10 del matí d'avui fins a les 10 del matí del 23 d'abril, tenim doncs això, a Ovidoc en tràmits, un tràmit específic per a aquestes comissions de serveis. En este tràmit hem d'adjuntar la documentació que acredita les causes per les que volem participar. Val? Vos dic, a grans trets, són dos causes, o mèdico-socials, que ara després veurem quines causes són, hi ha 10 o 11 causes, o si no, per interès professional. D'acord? Ara en aquest tràmit hem de dir si participem per causes mèdico-socials o si participem per interès professional. Si participem per causes mèdico-socials hem d'adjuntar una documentació que se'ns demana. Si participem per interès professional no haurem d'adjuntar res, només hem de fer la sol·licitud i ja està, d'acord? El personal funcionari de carrera, depenent d'altres administracions educatives, abans de fer aquest tràmit, que també l'haurà de fer en les mateixes dates, val? Des d'avui fins al 23 d'abril, abans de fer això, ha de tramitar una altra sol·licitud, que és fer l'anunci de participació mitjançant la plataforma de tramitació de la Generalitat Valenciana. Aquest anunci de participació no té les mateixes dates. Aquest anunci de participació es podia fer des del 24 de març, és a dir, ja fa uns dies que es podia fer, fins a les 10 del matí del 10 d'abril. És molt important fer aquest anunci de participació, perquè si no, vos denegaran la comissió. Aquest anunci de participació se fa perquè per a que aproven una comissió de servei d'una comunitat autònoma a l'altra, la comunitat autònoma que rep a aquesta persona, en aquest cas la del País Valencià, ha d'acceptar a aquesta persona que ve de fora, val? Però la comunitat autònoma on aquesta persona té la plaça, doncs jo què sé, fiquem un exemple molt comú, que és que ve molta gent de Catalunya, val? Pues Catalunya ha d'acceptar també soltar a aquesta persona per a que vingui a fer feina aquí. Aleshores, nosaltres fem aquest anunci de participació a la Generalitat, o sigui, a la Conselleria, i la Conselleria ja se posa d'acord en l'altra administració. Us dic perquè això normalment sí que no hi ha cap problema i la gent pot vindre i això, però és important que entengueu que les dues administracions han d'estar d'acord i alguna vegada ha passat que no ha sigut així. Val. Possibles casos que puguen no ser així. Pues imagineu que, per exemple, en cossos així molt grans no sol passar tant, però en cossos molt xicotets, pues, potser una persona d'una cosa molt específica de Catalunya vol vindre aquí al País Valencià, jo que sé, m'ho invento, ¿vale? No ho sé, però una persona d'ARPA, de conservatori, vol vindre aquí. I aquí l'administració diu, no, doncs és que d'ARPA, de conservatori, totes les places que tinc estan cobertes. Jo no puc crear una plaça per una persona que ve de fora, encara que tingui fills o que estigui malalta o el que sigui. Val? Aleshores, en aquest cas seria l'administració d'aquí qui diria no tinc plaça per tu, encara que hagués fet l'anunci de participació i tot això, no te puc donar una plaça. Vale? Però altres vegades pot passar que per lo que siga, l'administració que solta aquesta persona tampoc li ho autoritza. Pues imagineu que és una plaça molt específica i que si se'n va aquesta persona que té, no trobarà ningú que vulgui fer feina allà. Pues potser podria dir, no, jo no t'autoritzo que este treballador meu se'n vagi a fer feina per a tu. Vale? Aleshores, això podria passar. Per a que això no passe i per a que això no ho hagueu de tramitar vosaltres, se fa l'anunci de participació i són les administracions ja les que fan el que hagin de fer, però vosaltres vos oblideu, o sigui que vosaltres feu l'anunci de participació i després ja feu la petició normal i corrent per a veure si vos donen la plaça o no. ¿Vale? Jo recordo que l'any passat
va haver gent que venia, crec que era d'Andalusia, que tenien la comissió concedida i després des d'Andalusia els van dir que nanai, que els van reclamar i algunes persones se'n van haver de tornar. No és lo comú ni res, però que sapigueu que l'administració que vos rep ho ha d'acceptar i l'administració que vos solta també ho ha d'acceptar. Val? Val, aleshores, en ixe... Espereu que llevo una cosa que si no, no veig. Aquí de la pantalla que me molesta. Ai, perdoneu. Heu de fer l'anunci de participació, el que diem, del 24 de març fins al 10 d'abril i també necessitareu, o sigui, després, per a fer la sol·licitud de voler participar en les comissions de servei, haureu d'adjuntar l'anunci de participació i haureu d'adjuntar més coses. Haureu d'adjuntar un certificat expedit enguany per l'òrgan competent de l'administració al qual depeneu, és a dir, per exemple, si fiquem l'exemple que estàvem posant, doncs per la Conselleria d'Educació de Catalunya, on vos posen el vostre nom i cognoms, el DNI, el cos al que pertanyeu, l'any de nomenament com a funcionari de carrera, la nota obtinguda en aquell procediment i les especialitats de les quals sou titulars o teniu reconegudes. ¿Vale? La destinació definitiva o la documentació que acredite que tindreu la destinació a 1 de setembre o que vos reincorporeu en l'1 de setembre. ¿Vale? I també el CU de València. Això ho haureu d'adjuntar aquí. També haureu de donar permís per autoritzar el vostre registre de delinqüents sexuals, o sigui, per veure que l'administració pot corroborar que no teniu antecedents d'això, o portar el certificat del Ministeri de Justícia que acredite la vostra situació en aquest cas. ¿Vale? Si esteu d'excedència, doncs la sol·licitud de reingrés. D'acord? Si la documentació aportada no és correcta o baremable, els participants passaran directament a l'opció d'interès professional. Val. Això vol dir que la gent que participeu des del País Valencià i voleu participar per motius mèdico-socials, però per lo que siga no heu aportat la documentació que tocava o vos la deneguen, passareu directament a participar per interès professional. Si veniu d'una altra comunitat autònoma i volíeu participar per motius mèdico-socials, que és la vostra única opció, i vos deneguen perquè la documentació no és correcta o el que sigui, no passareu a participar per interès professional perquè els que veniu d'altres comunitats autònomes no podeu participar per interès professional, ¿vale? Quedareu exclosos del procediment. A veure que m'apareixen coses aquí que les he de llevar. Motius de la sol·licitud. Val. Els 10 primers motius que veieu ahí són els motius per a participar per mèdico-socials. I si no teniu cap dels 10 primers motius, doncs participareu per interès professional. Val? Se fan com una espècie de dues adjudicacions. La primera pels motius mèdico-socials se resol i després es resol la de per interès professional. Motius mèdico-socials, quins són? Pues violència sobre la dona o per situació de víctima de terrorisme, existència de risc laboral causat per condicions del lloc de treball a proposta de la URC, per informe de l'invasat de canvi de lloc de treball, per raó d'agressió cap al o la docent, ¿vale? Això va ser una proposta nostra, per malaltia del funcionari o funcionària. Ara després tot això ho ampliarem, ¿vale? I direm on podeu veure quines malalties compten i tot això. Per ser càrrec electe a les corporacions locals i no estar a dedicació completa. Per malaltia greu o discapacitat del cònjuge, parella de fet o de familiars de primer o segon grau, val? Si no són la parella o els fills, ja veurem que heu d'adjuntar més documentació, val? Però si és parella o fills és més fàcil. Per ser família educadora i tindre en acolliment algun o alguna menor tutelada de la Generalitat nascuda després de l'1 de gener del 2010.
és a dir, fins als 16 anys, per conciliació de la vida laboral i familiar, és a dir, tindre fills que tinguem, doncs això, nascuts després de l'1 de gener del 2010. Val? Ser afectats per la dana de l'any passat, després veurem què fa falta, i si no teniu cap d'aquests motius, doncs com diem, podeu participar si si sou funcionaris del País Valencià per interès professional. Si no sou funcionaris del País Valencià, no podeu participar en este procediment, d'acord? Val. Anem a veure què faria falta per a participar per cada un d'aquests motius que hem dit ara fa un moment. Per raons de violència sobre la dona o per situació de víctima del terrorisme, quina documentació hauríem d'aportar? Pues la sentència condemnatòria per un delicte de violència de gènere, la ordre de protecció o qualsevol altra resolució judicial que acorde una mesura cautelar a favor de la víctima, o l'informe del Ministeri Fiscal que indica l'existència d'indicis de que l'empleada pública és víctima de violència sobre la dona, o un informe dels serveis socials, de serveis especialitzats o dels serveis d'acolliment destinats a víctimes de violència de gènere de l'administració pública competent, d'acord? Si sou víctima de terrorisme, doncs la còpia de la resolució corresponent del Ministeri de l'Interior. Això no ens ha donat temps a posar com era l'aplicatiu, perquè la nova era avui a les 10 del matí i estem preparant tot el tema de la vaga, però en l'aplicatiu d'Ovidoc, quan entreu i sol·liciteu participar en aquest procediment, hi ha un desplegable que vos diu motius mèdico-socials o interès professional. Si marqueu motius mèdico-socials, està la llista d'aixòs 10 motius que hem dit abans, a l'esquerra, en una columna de l'esquerra, i heu d'arrastrar els motius que tingueu a la columna de la dreta. I tal com els arrastreu, se vos obre baix com unes pestanyetes per a adjuntar la documentació per a justificar aquests motius que heu dit. D'acord? És a dir, per exemple, si jo sóc víctima del terrorisme, quan obric l'aplicatiu posaria motius mèdico-socials, això ho arrastraria a la columna de la dreta, aleshores me ficaria documentació a aportar, i jo ficaria la resolució del Ministeri, adjuntaria la resolució del Ministeri que tindria el meu ordinador en PDF, i aleshores doncs això després ja continuaria amb el tràmit, però és això, és a dir, l'aplicatiu ens deixa adjuntar els documents en funció dels motius pels quals volem participar. Si al desplegable jo en lloc de ficar motius mèdico-socials fico interès professional, baix no m'apareix cap motiu perquè per interès professional el barem que fa la conselleria l'agafa directament d'Ovidoc i no hem d'adjuntar absolutament res. Aleshores no ens deixa adjuntar res perquè no hem d'adjuntar res. D'acord? Després, si voleu, en les preguntes ja en parlarem d'això. Segon motiu de les causes mèdico-socials. Existència de risc laboral causat per les condicions de lloc de treball a proposta de la URC. Vale? La URC és la unitat de resolució de conflictes, per si no ho sabeu. Quina documentació hauríem d'aportar? Pues la resolució de la Direcció General de Personal Docent per la qual es concedeix el canvi de destinació sobre la base de la proposta elevada per la URC, o, per a casos que estan en tràmit, la sol·licitud presentada davant la URC amb anterioritat a la convocatòria. El que tinguem. Vale? Això passarà en tots els casos que tinguem. Per informe de l'invasat del canvi de lloc de treball o en alguns casos d'adaptació del lloc, doncs el mateix, la documentació, doncs ahir quan ho ficarem, doncs aportarem o l'informe d'aptitud mèdico-laboral de l'invasat de canvi o adaptació i l'informe ha de ser anterior a aquesta convocatòria. Si no hi ha informe, s'ha de sol·licitar a la unitat mèdica de la direcció territorial. Adjuntaran la sol·licitud una còpia registrada de la sol·licitud. Vale? Això és una novetat negativa. D'acord? Per raó d'agressió cap al o la docent, què hauríem d'aportar? El que tinguem de documentació que acredita això.
és a dir, o una denúncia o la sol·licitud d'assistència jurídica a la Generalitat Valenciana, si tenim les dues coses, informe de lesions, si arran d'això vam anar al centre de salut i teníem lesions i ens van fer l'informe, qualsevol documentació que pugui acreditar això, ¿vale? I a banda de tot això que tinguem, és necessari un informe de la inspecció territorial corresponent, d'acord? És a dir, no només valdria això, se suposa que això ho hem dit a inspecció i aleshores necessitem aquest informe d'inspecció. Per malaltia greu o lleu del o la sol·licitant. Haurà de ser una de les que preveu el Reial Decret 1148/2011. Si busqueu aquest decret, és a dir, si esteu pensant que vosaltres teniu una malaltia i no sabeu si entra o no, busqueu este Reial Decret i aquestes malalties estan en un annex, és a dir, haureu d'anar a l'annex d'aquest Reial Decret a veure quines malalties s'inclouen. També diu la convocatòria que altres similars a ixes i les considerades com malalties rares. Perquè, clar, en aquest Reial Decret, doncs, a lo millor ara hi ha més malalties que no se coneixen en aquest moment o que ara les han inclòs o el que siga, doncs se guarda això per a dir, ai, vale, doncs esta malaltia no estava, però és assimilable a esta altra, doncs també li donem el que sigui, vale? I també en aquest punt s'inclouen els tractaments de fertilitat. Però per al tractament de fertilitat doncs cal indicar la duració del tractament. Doncs si tenim algun informe de la clínica que ho està fent o del ginecòleg de la Seguretat Social o el que siga. Val? I cal indicar la duració del tractament, perquè la conselleria se vol com assegurar que durant el curs següent estarà passant això, aleshores que siga un motiu per a donar aquesta comissió. I després s'han de reomplir l'annex 1 i l'annex 2. L'annex 1 i l'annex 2 els trobareu en la pàgina de la conselleria, on està la resolució de les comissions de servei, doncs està la convocatòria i els annexos. Doncs aquests dos annexos primers s'han de complementar i adjuntar també. Per càrrec electe en corporacions locals. Les condicions són no tindre dedicació exclusiva. El més típic d'això és una persona que és regidora a algun poble, que evidentment, si és un poble xicotet, no tindrà dedicació exclusiva, i aleshores demana a la comissió de serveis per estar a prop d'aquest poble, no? O a lo millor té la plaça a Catalunya, però és regidor del seu poble d'aquí. Això. Quina documentació li fa falta? El certificat expedit per la secretaria de l'Ajuntament. La resolució ja preveu que si no és possible aconseguir-la en el termini previst, la podrà aportar en els 7 dies naturals posteriors a partir de l'obtenció de l'acta corresponent. Però, si ja és ara mateixa regidor o regidora, doncs el que hauria de fer és demanar a la secretaria de l'Ajuntament aquest certificat i ja està, i adjuntar-lo. Disculpa, no se t'escolta bé, hi ha un micro encès. Se m'escolta? Però hi ha un micro encès. Ara ho revisem, d'acord? Sí, jo sento aquí veuetes. Perdona, Marc. Sí que s'escolta, però algú té un micro obert i n'hi ha un xiquet o algú per ahí xillant. Sí, està Anna intentant silenciar a aquesta persona. Gràcies. Gràcies a tu. El setè motiu mèdico-social seria per malaltia greu o discapacitat del cònjuge, parella de fet o familiars de primer o segon grau de consanguinitat o afinitat. Són les mateixes que hem parlat abans, les que estan al Reial Decret 1148/2011. També les similars i les considerades com malalties rares. I aquí quina documentació
hem d'aportar? Doncs és diferent si són la parella o els fills de si són de primer grau cap a dalt, és a dir, doncs els pares o de segon grau. Si són la parella o els fills, doncs els informes mèdics actualitzats expedits amb posterioritat a l'1 de gener del 2026 que acrediten la malaltia, fotocòpia del llibre de família o documentació oportuna que acredite el grau de parentiu. I si es té el grau de discapacitat de la persona malalta, doncs també. I diu ahir, i així mateix, en els casos de malaltia de familiars diferents dels que hem dit, pues, a banda, més documentació. Quina? Pues, la declaració responsable relativa a la necessitat d'atenció del familiar, com s'assenyala en l'annex 3. En la convocatòria de les comissions, al final ja ho hem dit abans, hi ha molts annexos. Pues, i aquests annexos són per a diferents motius. En aquest cas, pues, hauríem de reomplir l'annex 3, d'acord? Un informe dels serveis socials municipals o dels serveis mèdics que especifiquen que la persona sol·licitant de la comissió de serveis es fa càrrec de l'atenció del familiar. És a dir, no val només que jo aporte la documentació de mon iaio, no? Sinó que necessito un informe del servei. Marc, t'has silenciat el micro i no t'escoltem. Però si jo no estava tocant la pantalla. Vale. Gràcies. No sé on vos havíeu quedat, però el que deia és que si mon iaio està malalt, no només he de dir la malaltia de mon iaio, sinó que necessito un informe dels serveis socials municipals o dels serveis mèdics que especifique que mon iaio està a càrrec meu, ¿vale? Que jo me'n cuido d'ell. No val només amb l'altre. També podran participar en aquest apartat qui tingui la condició de persona cuidadora en l'entorn familiar d'una persona en situació de dependència o qui estigui en el programa individual d'atenció, que també cal aportar la resolució. Ahí puntuarien els dos motius, ¿vale? A veure què... Ai. Val. 8è motiu de participar per motius mèdico-socials, pues, ser família educadora i tindre en acolliment algun menor tutelada. El mateix amb posterioritat o sigui, nascut amb posterioritat a l'1 de gener del 2010, és a dir, de 16 anys màxim, i la documentació, pues, el certificat emès pel Servei Territorial de la Generalitat competent en matèria de protecció de menors. Per conciliació de la vida laboral i familiar, pues, per a l'atenció de fills i filles nascuts amb posterioritat a l'1 de gener de 2010, també per a les persones embarassades i que la data prevista de part siga anterior al 31 de gener del 27, és a dir, aquelles dones que la data prevista de part siga abans del 31 de gener del 27, poden participar per motius mèdico-socials. Nosaltres hem demanat també si l'altre progenitor o progenitora podia també participar. En una parella, doncs, l'altra. Però si no està embarassada, no ens ho ha acceptat. Encara que estiguen casats o casades o el que siga, només és la persona gestant la que pot acollir-se a aquest motiu. Es tindrà en compte a l'efecte de barem que siga família nombrosa i o monoparental, situacions de custòdia compartida, nombre de fills i filles i les seues edats. Es considerarà també la situació de trobar-se en procés d'adopció de menors d'edat, és a dir,
persones que estiguen en aquest procés, val? No només les persones embarassades, sinó si estem en una situació en procés d'adopció, també ens podem acollir a aquest motiu. La documentació que fa falta? Pues, la fotocòpia del llibre de família o certificat de registre civil, o, si és el cas, de sentència que acredite la situació de custòdia compartida. Entenc que en les persones que estiguen embarassades, pues, un informe mèdic que diga la data prevista de part i tot això. Últim punt per a participar per motius medicosocials. Persones afectades per la dana hauran d'adjuntar el certificat d'empadronament que acredite que estaven inscrites a data 29 d'octubre del 24, val? Quan va haver la dona, en el padró d'habitants d'alguna de les localitats més afectades, que són les que apareixen a l'annex 7. Val? Ahir nosaltres vam demanar també atendre a altres persones afectades que no estaven en aquest annex, però bé, de moment no, són les que estaven, les que compleixen aquesta condició, doncs. Tots aquests 10 punts que he dit fins ara no compten tot el mateix. Es baremen en funció de per quin motiu participem, de tal manera que no és el mateix una persona afectada per la dana que una que ha patit terrorisme. Val? Això després vos diré. També estan les puntuacions als annexos, ara després entrarem en detall sobre això. I ja passem a, si no participem per motius medicosocials, participem per interès professional. Interès professional vol dir que no tenim cap dels motius anteriors. I han canviat el nom perquè han ficat un barem que té a veure en coses de la nostra professió, val? Nosaltres estàvem més d'acord en com es feia abans, però bé, les persones sense motius medicosocials al final poden seguir participant, que creiem que és important. Però per interès professional, qui té preferència per a obtindre una plaça sobre qui? Doncs el que es barema aquí o el que es mira aquí són les següents coses. Són l'antiguitat en el cos, això és el que emana. Si no, que emana no, que dona una puntuació. Després està l'haver exercit càrrecs directius, els certificats de capacitació i acreditacions per a la docència en anglès, francès, alemany o italià. Es valorarà únicament el certificat que acredita un nivell superior de coneixement d'un mateix idioma. Això passa paregut a quan fem el concurs o a les opos, el que sigui. Coneixement del valencià, competència digital docent, hores de formació permanent registrades al compte de formació en els últims 6 cursos o pertinença al cos de catedràtics. Per a participar per interès professional, ho repeteixo, no cal adjuntar absolutament res perquè tot això que veieu aquí, com la conselleria ja ho té al nostre compte, ho agafa d'ahir, d'acord? Quins llocs s'ofereixen? S'ofereixen per aquest procediment els llocs vacants, així com els que resulten del present procediment. És a dir, les resultes que diríem, si jo demano una comissió a algun lloc i me la donen, la meva plaça que queda lliure, ixa també entra al bombo per a les comissions per a aquestes mateixes comissions, d'acord? És a dir, si una persona vol ocupar la meva en propietat i jo me n'he anat, doncs la pot ocupar perquè s'ofereix al mateix procediment. I és les places que la conselleria considera que són necessàries d'acord amb la planificació educativa existent en el moment de l'adjudicació. D'acord? Petició de llocs. Ara mateixa no fem la petició de llocs. Ara mateixa només diem que volem participar. Després, no sabem quan, s'obrirà un termini de 5 dies naturals per a sol·licitar les peticions concretes als centres o a localitats. Els que heu participat altres vegades, ja ho sabeu. Els que no heu participat però heu sigut interins o això,
doncs és una mica paregut, o els que heu demanat en concurs de trasllats. Podeu demanar per localitats o podeu demanar a centres concrets. Teniu 300 coses que demanar, ja siguin localitats o centres. ¿Vale? Teniu 300 ítems que podeu omplir. Aleshores, doncs, per exemple, un consell per a la gent que vol vindre en comissió de fora. Doncs, si jo sóc de Castelló i vinc de Catalunya, perquè la meva plaça està a Pirineus, però vull estar a propet de Castelló, no demanaré només Castelló, demanaré Castelló i aniré eixamplant el cercle fins a on estigui disposat a anar a treballar. Bé, ara, si arriba un moment que dic, no, jo per anar a Alcoi prefereixo tornar-me'n a Pirineus, doncs aleshores al Alcoi no ho ficaré, però tota la resta sí, perquè si no o sigui, si no me donen el que vull, doncs me tocarà anar-me'n a la meva plaça, d'acord? Dic per la gent de fora o per la gent que està aquí, el mateix. Podem demanar a centre o a localitat, indicant també les característiques d'eixa plaça. Si ens és igual que siga itinerant o no, això també ho marquem. Per tant, si volem Castelló siga itinerant o no, doncs jo faré Castelló sense itinerància o Castelló en itinerància, per assegurar-me que si hi ha alguna plaça en Castelló que siga itinerant o no, que me la donen. D'acord? Si jo vull Castelló, per exemple, però voldria prioritzar 2 centres, doncs en la llista jo posaré aquests 2 centres per davant de Castelló, i si la resta de centres ja m'és igual, doncs ficaré el centre que vull, el segon centre que vull, i després diré, com ja m'és igual, doncs el tercer ficaré Castelló. Sabeu? No sé si m'explico. I si els vull ordenar tots, doncs els ordenaré tots, sabent que tinc un màxim de 300 peticions. I que puc demanar de totes les especialitats que tinga reconegudes. Una altra cosa, centres penitenciaris, centres de reeducació, singulars, FPA, tot això, no s'adjudicaran si no les posem expressament. És a dir, si jo poso Castelló, a Castelló, per exemple, hi ha una presó, la Victòria Kent. Si jo fico Castelló i hi ha una plaça a la Victòria Kent que me tocaria, no me la donaran. He de posar expressament que vull la presó. El mateix en el centre de reeducació o el que siga. Val? I aquests no s'adjudiquen d'ofici, com si diguem. I aquests s'han de posar expressament. És a dir, doncs això, si jo vull Castelló a tota costa, doncs ficaré Castelló, però després ficaré el Victòria Kent, el centre de reeducació, que és la secció del Matilde Salvador, no sé què, tal i qual, ¿vale? Tot això ho hauré d'especificar. Si no, ixes no me les donaria. I es tindrà en compte l'última sol·licitud presentada, és a dir, quan s'obri el termini d'aixòs 5 dies, si feu una petició i vos heu equivocat o vos ho heu repensat, la podeu tornar a fer sempre que estigueu dins d'aixòs 5 dies i la que comptarà és l'última que hagueu presentat. Altres qüestions que cal considerar. Finalitzat el termini de presentació de sol·licituds de participació en el procés, aquestes no s'alteraran per cap concepte. D'acord? És a dir, si voleu participar, doncs ara teniu fins al 23 d'abril a les 10. El 24 ja no podreu participar. Qualsevol dada omesa o consignada erròniament no podrà ser reclamada. S'entendrà que la persona interessada desisteix de la seva participació en la convocatòria quan no formule la sol·licitud telemàtica. És a dir, si jo ara dic que vull participar, però després, en els 5 dies de demanar centres, no faig la sol·licitud, la conselleria entén que jo ja no vull seguir participant, que me quedo a la meva plaça o el que siga. O si no tinc plaça, doncs que segueixi una expectativa o tot això. Una vegada transcorregut el termini de sol·licitud telemàtica de destinacions, no serà possible desistir de les sol·licituds efectuades. Això crec que ho hem dit al principi. Les destinacions adjudicades de la llista definitiva seran irrenunciables, excepte la concurrència de força major acreditada davant de la Direcció General de Personal Docent. Jo vos diria, o sigui,
quan demaneu aquests llocs a on penseu que sí que anireu a treballar si vos ho donen, perquè si no és molt difícil després renunciar a això. O sigui, de fet, la convocatòria diu que no se pot renunciar, el que passa que fica ahí una excepció de força major que, bueno, al final ho hauria d'acceptar la Direcció General de Personal Docent, d'acord? És a dir, que la destinació definitiva és irrenunciable i feu-vos la idea que no podríeu renunciar. I les comissions específiques, que és un procediment que va abans en el temps que tenen prioritat sobre aquestes, d'acord? És a dir, si heu demanat comissions específiques i també demaneu les específiques manen, és a dir, si vos adjudiquen una específica és a la que anireu i no a estes. Adjudicació provisional i terminis per a reclamar i renunciar al procés. Tenim 2 dies hàbils per presentar reclamacions telemàtiques a través d'Ovidoc, sense que puguen presentar-se documents addicionals. És a dir, si jo ara he dit que vull participar per no sé quin motiu mèdico-social, però no vaig adjuntar el document, en aquests 2 dies hàbils per a reclamar, no puc adjuntar cap document nou que haja... O sigui, cap document nou que se m'hagi oblidat, que m'he equivocat o el que sigui. Només puc dir que ei, no m'heu contat això i jo sí que vos vaig presentar este document que ho acredita, d'acord? Però no podeu presentar documentació nova. En aquest mateix termini de 2 dies hàbils podran presentar-se la renúncia a la seva continuació en el procediment. Vale? Això sí que se pot fer en aquests 2 dies hàbils. Que això ja diem que no és la definitiva. Vale? En aquests 2 dies vosaltres podeu desistir de continuar el procediment. I després ja, transcorregut aquest termini, es publicarà l'adjudicació definitiva i ahir sí que no se pot desistir del procediment. Concurrència de puntuació, és a dir, en cas d'empat. Doncs en cas d'empat, en el barem de les causes de l'1 a la 10, és a dir, pels motius mèdico-socials... Ui. Doncs el tinc encès aquí. Hola, hola. Sí, se t'escolta, eh? Ara no. Sí, s'escolta bé. Sí, que s'escolta, me diuen. Vale. En cas d'empat, per a les causes mèdico-socials, el criteri de desempat és l'antiguitat del procediment selectiu en el que obtinguera la condició de funcionaris de carrera. Val? És a dir, qui fa més temps que és funcionari o funcionària de carrera. Vale? I en cas que fos en el mateix any, doncs la puntuació obtinguda en aquest procés. Comissions per a directores i directors, doncs la Direcció General de Personal Docent establirà el procediment per a la concessió de la comissió de serveis per a exercir el càrrec de direcció en un centre en el qual no tenen la destinació definitiva, que això aquí no diem res. Val. I aquí hem posat l'annex 4, que són els punts que ens donen en funció de quin motiu mèdico-social gastem per a participar en este procediment. Val? Aquí diu quants punts donen per cada motiu i en funció d'això s'adjudiquen les places que hi ha en el procediment. Vale? Com veieu, el que més punts o qui té prioritat a l'hora d'aconseguir una plaça per aquest procediment és qui hagi sofert violència sobre la dona o és víctima de terrorisme. Val? Després va així tot ordenat i el que menys punts dona és ser afectat per la dona. D'acord? Això ho teniu a l'annex, igual que teniu els motius, o sigui, la puntuació per participar per interès professional, que ho tenim aquí a l'annex 5, que és que ens donen un punt per any treballat al cos o ens van sumant puntuació i en funció de la puntuació que tenim, tenim preferència a l'hora de triar quina plaça volem per a l'any que ve.
Reivindicacions que ens queden pendents. Este primer punt diu retirada del projecte d'ordre que pensem que és innecessari. Això no sé si ho sabeu, però les comissions de serveis tots els anys es regulen mitjançant una resolució, com enguany. La resolució passa per mesa i la negociem un poquet, en l'administració. L'administració de cara a l'any que ve aprovarà una ordre, o ja l'ha aprovat, que regula el procediment. Nosaltres pensàvem que això no era necessari perquè tindre una ordre que regule les comissions de serveis rigiditza aquest procés i coses que a lo millor podem o volem millorar, pues, a lo millor no caben en aquesta ordre que ens constreny i limita certes coses que ara sí que podem fer en una resolució com fem tots els anys, no? Que la negociem tots els anys i ja està. Sí que és cert que moltes vegades s'apareix a l'anterior, però qualsevol cosa que apareix, doncs, per exemple, lo de la Dana que va aparèixer l'any passat, doncs ho vam poder incloure ahir. A lo millor, si tenim una ordre que regule les comissions de serveis, doncs això a lo millor no ho haguérem pogut encabir, perquè l'ordre mos constrenyix aquesta manera de legislar, d'acord? Rebutgem tot allò que emana de la llei de llibertat educativa, és a dir, com per exemple que puga vindre gent al País Valencià sense el requisit del valencià, o sigui, això ho rebutgem frontalment. Reclamem que les persones desplaçades i suprimides puguen participar, perquè ahir se crea un greuge, que és que moltes vegades, tot i que les persones desplaçades i suprimides després triem primer, n'hi ha... O sigui, tenen menys oferta de la que a lo millor tindrien ara, d'acord? Poder demanar comissió per habilitacions transitàries a secundària, la graduació de la puntuació en les malalties greus, perquè si veiem totes les malalties que entreu a aquest annex que vos he dit del Reial Decret, doncs a lo millor hi ha malalties que pensaríem que impedeixen més pues a lo millor la mobilitat o el que siga, d'acord? O per altres que han quedat fora. També demanem la possibilitat de demanar comissions de serveis al cos d'inspecció educativa, que no siguin de manera excepcional com ara, que s'estudie la possibilitat de participar en concurrència junt amb altres participants, com passa en el concurs de trasllats, que podem dir, vale, jo vull anar a aquest centre, però a condició de si esta persona també va, perquè pues, volem ficar un projecte de cicle junts alhora o el que sigui. Si a aquesta persona no li arriba la puntuació, doncs que no me la donen, no? Què més? La possibilitat de demanar comissions en serveis amb reducció de jornada però sense reducció de sou, això és estudiar com passa en altres comunitats autònomes. L'ampliació dels organismes que poden certificar el risc laboral per al lloc de treball, que les persones en excedència no hagin de demanar el reingrés abans de saber si han obtingut la plaça desitjada o no, perquè potser una persona, si li donen la comissió de serveis a on vol, sí que pot treballar, però si no li la donen a on vol, li és impossible ja de continuar en excedència. Aleshores, això se podria fer en una declaració responsable o el que sigui. Que els participants que demanen comissions de serveis i posteriorment necessiten demanar excedència a data 1 de setembre que no tinguin problemes en fer-ho. Atendre a totes les persones afectades per la Dana, no només les que estaven empadronades quan eixe dia i apareguen en eixe annex. Que els altres progenitors diferents a la mare biològica que encara no han donat a llum també puguen participar, el que diem, no? Si una persona embarassada ara pot participar des de Catalunya aquí si està previst que doni a llum abans del 31 de desembre, però la seva parella no. Val? Aleshores, doncs demanem que les dues persones. Que la publicació del llistat de places oferides on s'indica si aquestes tenen requisit lingüístic de llengua estrangera o de valencià i que la modalitat d'interès professional, que el barem és molt limitat, d'acord? Volem tornar a l'interès... Ui, perdó, és que
tinc aquí la pantalla que no ho veig, com era abans de que feren l'interès professional, que era interès particular, ens semblava millor que com ho han regulat ara, d'acord? La meva intervenció sobre l'explicació més o menys acaba aquí. És a dir, faig un resumet abans de parlar-vos de l'ABA un poc, ¿vale? Però el resum és, persones del País Valencià, podeu participar totes les funcionàries de carrera en este procediment, o bé per motius mèdico-socials, o bé per interès professional. I les dates són fins al 23 d'abril a les 10 el fer la petició, o sigui, el dir que voleu participar, després ja fareu la petició de centres. Persones funcionàries de carrera que sou de fora del País Valencià. Només podeu participar per motius mèdico-socials, no podeu participar per interès professional. Però per a participar heu de fer un tràmit més. Primer, l'anunci de participació que teniu fins al dia 8 d'abril a les 10 del matí per a fer-lo, i una vegada heu fet l'anunci de participació, heu de participar, i exactament igual que els que són del País Valencià, ¿vale? Demanar participar en el procediment. Això per a fer com un resumet de tot. Per la meva part ja està, ara obrirem el torn de preguntes.